Gràcies, senyor síndic. Els Consells Generals del PS van presentar una proposta d'acord en relació a la política de residus del nostre país. I ho van fer perquè estem preocupats per una política que, almenys per nosaltres, no és una política menor. Tot el contrari, creiem que la política de gestió de residus hauria de ser un dels elements que hauria de configurar-nos com una societat avançada, ecològica, sostenible i saludable. Unes polítiques en les que hauríem d'estar situats al capdavant a nivell internacional i no com ara, més aviat, a la cua. Això és almenys el que voldríem els consellers del PS, com ja portàvem en el programa electoral elaborat per la coalició Junts. Un territori de muntanya com el nostre, de dimensions reduïdes, amb una elevadíssima dependència energètica i de subministres de l'exterior, està obligat, al nostre entendre, a polítiques de consum eficient en quant a l'impacte mediambiental i a la generació de residus i alhora que la generació de valor dels mateixos, un terme que no cal confondre amb la valorització energètica. La realitat del nostre país és, malauradament, una altra. Estem davant d'una política de residus en què, tot i reconèixer-los esforços i alguns assoliments importants, no podem més que classificar com a caduca, fosca i que s'ha demostrat ineficaç i ineficient. Una política que cal actualitzar i revisar de forma urgent dins de les previsions del que s'estableix en la llei de residus, que marca que aquesta revisió s'ha de fer com a mínim cada 5 anys, però que ens sembla que res impedeix de fer-ho abans. Ens sembla que l'actual situació, els resultats obtinguts, les pobres actuacions que s'estan fent en algun dels sectors del residu, la davallada significativa de campanyes de sensibilització i de promoció tant del consum sostenible com del reciclatge, entre altres motius, no permeten esperar per més temps a aquesta revisió. Els nostres indicadors són pitjors comparativament als dels nostres països veïns i, a més, no s'estan ni tan sols aconseguint els propis objectius fixats pel Pla Nacional de Residus l'any 2012. Més tard m'hi referiré de forma més detallada. A més de que pensem que aquesta revisió és urgent, pensem que aquesta revisió ha de ser profunda per permetre-nos adaptar a les millors pràctiques internacionals per tenir una eficient i veritable política de gestió de residus que doni compliment al mandat legislatiu, i cito literalment, de protegir la salut pública i preservar el medi ambient en el marc d'un desenvolupament sostenible. És per tots aquests motius, que detallarem més profunditat a continuació, que vam presentar una proposta d'acord per tal d'actualitzar la política de residus del nostre país i adaptar-la a les necessitats i exigències que el nostre país mereix. La proposta d'acord que finalment es sotmet a votació ha estat transaccionada amb el grup parlamentari d'EDA, amb previ consentiment per part de la resta dels grups parlamentaris, i si li sembla, senyor síndic, al final de les meves argumentacions passaré a llegir el text que es somet finalment a debat i a votació. Com deia abans, els indicadors del nostre país són dels pitjors dels països del nostre entorn. El volum de residus en quilos persona any generats són força superiors als dels països veïns i, a més, un fet que s'assenyala amb el propi Pla Nacional de Residus, que també s'assenyala des de l'Observatori de la Sostenibilitat, i a més aquest volum no ha fet més que augmentar en els darrers anys. Arribats a aquest punt i en referència a la política fosca que feia en política de reciclatge, cal assenyalar el molt difícil que és trobar algunes dades en relació a la política de residus, el desfasades que estan als apartats de la pàgina web o, en alguns casos, la manca d'actualització d'algun dels continguts. Els percentatges de recollida selectiva es situen per sota dels objectius establerts amb el propi Pla Nacional de Residus, tant pel que fa al vidre com pel que fa als envasos i el paper i el cartró, sobretot, en què aquest percentatge és del 63,2% enfront del 80% que estableix amb el Pla Nacional de Residus. Fins i tot amb el tema del paper i del cartró hi ha hagut una davallada del percentatge reciclat en els darrers anys. Potser ens hauríem de demanar a tots els equips presents si es recorden algunes campanyes recents de foment per part de les polítiques de reciclatge.
I potser ens hem de demanar si hi ha una voluntat ferma realment d'impulsar que aquestes polítiques de reciclatge siguin efectives. Les darreres campanyes de sensibilització que es poden trobar a la pàgina web, no sé si n'hi ha d'altres, però en tot cas aquelles que es poden consultar, daten de l'any 2014. No ens ha estat possible tampoc trobar el número de punts de recollida selectiva que hi ha al nostre país. És possible que sigui fruit de la casualitat, però els anys 2010 i l'any 2011 el material que es reciclava al nostre país era superior al que avui en dia s'està reciclant. I seguint amb la valoració de l'actual Pla Nacional de Residus, a nosaltres no ens val el suposat assoliment de la valorització energètica per quan aquesta anomenada valorització energètica no és altra cosa que principalment que tones de residus que es cremen i que tot i un cert aprofitament energètic és, al nostre entendre, un model caduc. Ja saben que és una qüestió que ens preocupa per la seva incidència tant sobre la salut pública com si s'adiu amb els principis que inspiren la lluita sobre el canvi climàtic. I aquest és potser un dels problemes claus de la nostra política de reciclatge, l'haver d'assegurar un mínim de tones cremades en el centre de tractament de residus. Podria continuar amb alguna anàlisi més, també podria fer referència, en tot cas ho faré posteriorment, a alguns dels assoliments importants que hi ha hagut en els darrers anys en matèria de política de residus. Tot plegat, tot i aquests esforços que els hi reconeixem i alguns assoliments, al nostre entendre, l'actual model de gestió de residus és un model basat en el passat, amb polítiques caduques, amb presència molt baixa de campanyes de sensibilització i amb uns objectius establerts pel propi Pla Nacional de Residus que no s'estan assolint. És per tots aquests motius que, al nostre entendre, ja és necessari revisar el Pla Nacional de Residus, però, a més, entenem que cal anar força més lluny. Entenem que aquesta revisió ha d'apostar cap a altres fórmules més saludables i menys pol·luents de gestió de residus, com per exemple el compostatge de matèria orgànica. Ha de permetre una política eficaç de reciclatge. Ha d'impulsar una política de prevenció en la generació de residus, per quan, al nostre entendre, no hi ha millor residu que aquell que no existeix perquè no es genera. Ha de fixar un objectiu més ambiciós en la disminució del consum de bosses de plàstic. I ens demanem aquí on han quedat les campanyes destinades a aquesta reducció de consum de bosses de plàstic. Cal fer una revisió en el sentit d'introduir el concepte del malbaratament alimentari. Faig una parada perquè en aquest sentit he de reconèixer que el dimarts d'aquesta mateixa setmana es va fer un anunci en aquest sentit, un fet que reconeixem com a molt positiu i que celebrem introduir aquestes campanyes de sensibilització en relació al malbaratament alimentari. Cal polítiques que fixin la recuperació d'envasos i que fixin el residu més com un element de valor i un subproducte que no com un problema. I cal, finalment, una revisió del Pla Nacional de Residus que, en la mateixa línia del que s'ha comentat, introdueixi el concepte d'economia circular, és a dir, que els cicles productius intentin aprofitar tot allò que es genera al nostre país de la mateixa manera que es fa a la natura. Això, al nostre entendre, té tot el sentit, tant des d'un punt de vista ambiental com econòmic. Per tant, per tot el que he exposat i deixant per a posteriors debats altres consideracions i discrepàncies que pugui haver-hi, els demano, senyors consellers, el seu vot favorable a la següent proposta d'acord que passo a llegir. Tenint en compte que la llei 25/2004 de residus té com a finalitat dur a terme una gestió dels residus que segueixi per ordre de prioritat els criteris jeràrquics europeus que són la prevenció, la preparació per a la reutilització, el reciclatge, la valorització i l'eliminació, considerant la legislació europea en matèria de gestió de residus i les noves tècniques i pràctiques de gestió mediambientals que destaquen la importància d'una gestió de residus apropiada i basada en les tècniques de valorització i reciclatge més avançades, valorant que incrementar les tècniques de reciclatge segueix l'objectiu de protegir el medi ambient i la salut humana, s'acorda demanar al Govern que revisi el Pla Nacional de Residus tenint en compte la implantació de la recollida selectiva de la fracció orgànica de residus, tot apostant, entre altres,
pel compostatge de la matèria orgànica i que estudiï també tenir en compte les accions implantades als països del nostre entorn més avançats mediambientalment parlant. Gràcies, senyor síndic. Senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, en relació a la intervenció que feia ara, la calorada intervenció que feia ara la companya consellera, senyora Mateu, només fer un parell de reflexions. D'una banda, dir que em sembla que el Consell General té la capacitat de demanar al govern, d'incidir sobre el govern perquè faci determinades actuacions i més quan es demana un nou pla de residus o una actualització del pla de residus, donat que l'actual pla de residus no està assolint, si més no parcialment, els seus objectius. Però finalment, vostè ho ha dit, l'únic que crec que s'ha quedat curt, la voluntat de la proposta és la d'incidir positivament amb les polítiques de reciclatge, però no només amb les polítiques de reciclatge, amb les campanyes de sensibilització, amb tenir alternatives al tractament de residus altres que la incineració, amb fomentar el consum sostenible per assolir la màxima reducció en quant a la generació de residus i també a l'aprofitament de residus amb els principis de l'economia circular que li estava apuntant. En tots aquests sentits volem incidir favorablement. Alguns d'aquests principis no estan recollits en el Pla Nacional de Residus actual. També ja els he reconegut que ens alegra haver sentit aquests dies el concepte de la lluita contra el malbaratament alimentari que es va presentar el dimarts, que entenem que és una qüestió molt positiva, però sí, la voluntat és la d'incidir positivament en totes aquestes línies per tal que aquesta revisió que esperem es pugui produir el més aviat possible contengui tots aquests principis i, per tant, que la nostra política de residus faci un salt endavant i que en el futur tinguem altres alternatives al tractament dels residus que no siguin la incineració. Gràcies, senyor síndic.